La pesca ha estat lligada a la història del Port de Barcelona des dels seus orígens. Una constant en l'evolució del port al llarg dels segles que ens connecta amb el nostre passat i que ha esdevingut patrimoni de tots els barcelonins. El Port de Barcelona ha posat en valor aquesta tradició pesquera amb una reforma completa del moll de pescadors, que obre les seves portes per apropar a la ciutadania el dia a dia i el producte dels seus pescadors. La nova llotja es converteix en un mirador privilegiat, no només del Port Vell, sinó de la feina dels pescadors. L'arribada dels vaixells amb el peix, la seva subhasta i fins i tot fer una degustació en un restaurant de cuina mediterrània amb arrels marineres. La reforma també permetrà als visitants arribar fins a la Torre del Rellotge, l'edifici més antic i emblemàtic del Port de Barcelona, una de les referències utilitzades per definir el sistema mètric decimal a finals del segle XVIII. L'obertura del moll es completarà amb una reurbanització de la zona visitable i del carrer Escar, que donarà continuïtat a l'entorn. Juntament amb la futura connexió entre els molls d'Espanya i pescadors, es facilitarà la mobilitat entre els barris veïns del Port de Barcelona. El moll de pescadors també ha esdevingut la primera comunitat energètica del Port de Barcelona, fent més sostenible l'activitat pesquera i subministrant energia al seu entorn. Amb una inversió total que superarà els 20 milions d'euros, el nou moll de pescadors obre les seves portes per apropar la cultura marinera del Port de Barcelona i el seu patrimoni a la ciutadania.